Bona nit. A mesura que s'acosta la data del referèndum sobre la independència d'Escòcia, d'aquí a 11 dies, la diferència entre els partidaris del sí i del no es va ajustant. Hi ha la impressió que el sí, en un clar desavantatge en intenció de vot fa uns mesos, ha anat guanyant terreny a un ritme similar al de la pujada de to de Londres sobre els efectes pretesament negatius de la independència i les grans incerteses de futur. L'estratègia de la por sembla haver donat ales al vot afirmatiu. En qualsevol cas, sigui quin sigui el resultat de la decisió més important dels últims 300 anys que han de prendre els escocesos, l'statu quo entre Londres i Edimburg ja no podrà ser el mateix. Hem recorregut a Escòcia a la recerca de les claus més importants del debat a partir de les imprescindibles referències geogràfiques i humanes, amb el suport dels analistes més reconeguts sobre el procés d'Escòcia i la intervenció d'alguns dels protagonistes que van fer possible aquest referèndum legal i vinculant. Una Escòcia independent seria com aquest castell de Donòter als afores d'Aberdeen? Es convertiria en un país petit i aïllat? O, al contrari, naixeria una nació pròspera i amb veu pròpia al món? Escòcia no seria Corea del Nord, aïllada en una mena de fortalesa amb fronteres i passaports. La qüestió no és si ens en sortiríem o no. Es tracta de saber si seríem més o menys rics respecte al que tenim ara. Un sí molt fort. Crec que és el nostre moment. El moment en què decidim el nostre propi futur. Un no rotund. I si guanya el sí, aleshores fugiré a Austràlia. No puc viure amb Alex Salmond. És una decisió enorme. Espero que la gent la prengui seriosament, perquè és una cosa que no hem vist mai a la nostra vida i que segurament no la tornarem a veure. Això és Anglaterra. I això és Escòcia. La frontera estava al centre del riu. Al segle XIX es va redibuixar i ho van decidir així. Però, malauradament, aquí el riu s'ha desdoblat. Per tant, ara sóc a Escòcia i ara sóc a Anglaterra. I les ovelles tenen moltes dificultats per saber si són a Anglaterra o a Escòcia en aquesta illeta. Les 5.000 ovelles del Dougie pasturen entre Anglaterra i Escòcia perquè les seves terres queden repartides a tots dos costats del Tweed, el riu que fa de frontera en una part del recorregut. Ara els escocesos votaran en un referèndum si volen independitzar-se o no del Regne Unit. I si això acaba passant, aquesta granja mitja anglesa i mitja escocesa de 300 hectàrees es convertirà en una multinacional amb seu a dos països. Podria acabar sent un malson. Ara mateix, tota la gent que treballa per mi viu a Escòcia. Necessitarien un permís de treball per entrar a Anglaterra? Per treballar a la banda anglesa de la granja? I quan facin feina en aquell costat, hauríem d'aplicar impostos anglesos a la part del sou que guanyin allà, tot i que visquin a Escòcia? Una cosa queda ben clara. Amb tots aquests interrogants, és molt difícil mantenir els nivells de crèdit i de finançament per al negoci. Aquest emblemàtic pont també fa de frontera entre Anglaterra i Escòcia i simbolitza la unió entre totes dues nacions. Això va passar el 1707. Ja feia més de 100 anys que compartien monarca i finalment els parlaments van votar a favor de formar un sol regne. Un matrimoni que ara, més de 300 anys després, podria acabar en divorci. Un dels temes que més ha fet trontollar la relació és la moneda. Thank you.
Històricament, la lliura escocesa ha tingut un disseny diferent de la britànica, tot i ser exactament la mateixa moneda. Ara el govern nacionalista d'Escòcia vol mantenir-la si el país s'independitza. Però els tres grans partits unionistes ja han deixat clar que la resta del Regne Unit no formarà part de cap unió monetària amb ningú. Això vol dir que una Escòcia independent amb la lliure no controlaria la seva política monetària. Aquesta quedaria en mans del Banc Central d'un país estranger, el Banc d'Anglaterra. Ara tenim alguna cosa a dir. Alguns diran que poca cosa, però realment ens consulten i participem dels acords en política monetària del Banc d'Anglaterra. No tindríem res d'això. Si un banc escocès tingués problemes, qui el rescataria? Perquè no hi hauria un banc central per rescatar-lo. Els bancs podrien anticipar-se a aquest problema i fins i tot no quedar-se a Escòcia, perquè volen la protecció del Banc d'Anglaterra. Es recol·locarien a Anglaterra. I donen feina a 90.000 persones de manera directa i probablement a moltes altres de manera indirecta. No seria un bon començament per a un nou país. El Regne Unit no és membre de l'euro perquè no creu en la unió monetària entre diferents països. Per tant, diran, mireu la crisi de l'euro, ja us vam avisar, i nosaltres no volem entrar en res semblant. La gent creu que sí que hi haurà una unió monetària perquè pensen que totes dues parts estaran interessades a mantenir la lliure. La batalla de la moneda ha agitat la campanya. Les tensions han aparegut pel to de l'anunci. Des de Londres, els tres grans partits unionistes s'han posat d'acord per no autoritzar una possible unió monetària amb la lliure. I a Escòcia, això ha fet pujar el suport a la independència. No ens agrada gens que ens diguin que Escòcia no podria ser independent. Això és massa pobre i massa estúpid. Tot és negociable. Però si vols manar i dius als escocesos no, no ho podeu fer, això, la resposta serà: i qui ens ho diu, això? Des d'Escòcia ja fa temps que es veu el sud del Regne Unit com a llunyà. Des dels anys 70 i sobretot des de l'època de Margaret Thatcher, el nord del país vota més cap al centre i cap a l'esquerra. I no se sent representat pels governs conservadors de Londres. Aquestes tensions també les trobem en aquest poble de pescadors del Mar del Nord. Com a bon escocès, el Johnny comença així el dia. Pren porridge per esmorzar amb un toc personal mediterrani i s'informa amb les notícies de la BBC. Ara fa 8 anys que es va retirar després de tota una vida dedicada al mar i a la pesca, però encara manté el costum de llevar-se ben d'hora per baixar al port d'aquesta localitat on viu des del 1967. El port original, havies de buscar lloc per amarrar el teu vaixell. Hi devia haver uns 70 vaixells de pesca, uns 70, cadascun amb 6 mariners. I cada mariner que treballava des d'Eyemouth, a terra donava feina a 5 persones més en la indústria. Hey, Nigel. Time to go this morning. Ara, en canvi, des d'aquí només treballen regularment 7 vaixells petits amb una tripulació de 3 persones. I això es nota en l'activitat d'aquesta localitat de 2.500 habitants, a la costa est d'Escòcia. Fa 50 anys hi treballaven més de 2.000 pescadors. Ara són tan sols un centenar. Literalment, hi ha centenars de ports a tot el Regne Unit que estan patint el mateix que Eyemouth. I això és un desastre per a llocs com aquest. El govern ens dirà que està la sobrepesca, per a nosaltres, Europa. Per impulsar l'activitat, el Johnny recupera vaixells com aquest i els restaura amb l'ajuda de persones de la localitat. Així aprofita també per formar nous pescadors. This is bad. Sound. Sound. Sound, good. Up here needs to be replaced. Some of it.
Malgrat tot, des d'Escòcia surten dues terceres parts de tota la pesca del Regne Unit. Però, en canvi, és la delegació del govern britànic la que s'asseu a la taula de la Unió Europea per negociar aquestes qüestions. Aquí, el sentiment majoritari és que Londres no ha defensat bé els seus interessos, perquè sempre els ha vist com un sector massa petit en el conjunt del país. I posen com a exemple les quotes que Europa marca per repartir la pesca entre els seus socis. El teu primer dia comença des que arrenques el motor fins que el pares. I aleshores et diuen, molt bé, des de l'1 de gener fins al 31 pots sortir 19 dies. Des de l'1 al 28 de febrer, 19 dies més. I això no funciona. Nosaltres no podem controlar el temps, ni les reserves de peixos. La manera en què Europa va agafar el control de les nostres flotes pesqueres no em va convèncer per dir als meus fills, va, treballeu també al mar. De cap manera. Al costat del port, aquesta empresa s'ha centrat en la pesca i en el tractament de cranc, llagosta i llagostí. Espècies no tan afectades per les quotes europees. El propietari acaba d'obrir la 8a planta i creu que la independència d'Escòcia oferiria més possibilitats de negoci. Soc votant del sí, amb el cap i amb tot el cor, i amb arguments molt forts. Soc molt optimista. Crec que podem fer una gran feina a Escòcia. Tenim molts recursos i una població petita. La meva família i jo votarem no, un no contundent. Si haguéssim estat independents abans d'entrar a Europa, ens podríem haver organitzat nosaltres mateixos, perquè teníem una indústria petrolera que s'acabava de descobrir. Però ara ja és massa tard. Aquells temps ja han passat, s'ha acabat. Una de les grans promeses del govern nacionalista escocès és tenir veu pròpia en els organismes internacionals si s'aconsegueix la independència. Segons l'executiu, això també suposaria ocupar una cadira a la Unió Europea. Només puc dir que Escòcia té una oportunitat per negociar, per debatre, per controlar i per tenir més poder de decisió en les discussions pesqueres. Com a indústria estaríem molt millor, sense cap mena de dubte. Però la Comissió Europea ha advertit que una Escòcia independent hauria de renegociar el carnet de soci de la Unió Europea. I segons alguns dirigents, aquestes converses podrien ser molt complicades o fins i tot impossibles, perquè caldria el vistiplau de tots els altres països membres. A Escòcia, la majoria dels experts han matisat aquests comentaris. Ni tan sols el govern espanyol ha dit que ho vetaria. Estarien molt descontents, però no han dit que ho vetarien, perquè creuen que hi ha una diferència entre Escòcia i Catalunya. Perquè a Escòcia hi ha un procés constitucional per arribar a la independència i a Catalunya no hi és. Com el paisatge escocès, el camí per arribar al referèndum d'independència ha estat llarg i no sempre pla. El 1979, i enmig de la polèmica, els nacionalistes escocesos perden un referèndum per recuperar el Parlament autònom. Però 18 anys després, guanyen el segon. Com a conseqüència, es restableix el Parlament escocès, que havia desaparegut feia gairebé 300 anys. Escòcia ja té competències transferides en matèries com l'educació o la sanitat. I ara el seu Parlament també ha legislat sobre el tercer referèndum, el de la independència, gràcies a un acord entre Londres i Edimburg. Quan ens van escollir el 2011, el govern del Partit Nacionalista d'Escòcia tenia el mandat de fer un referèndum. Hi havia un clar mandat polític per fer un referèndum sobre la independència d'Escòcia, però la postura constitucional era bastant diferent. Legalment, el Parlament escocès no tenia els poders per convocar aquest referèndum. I a conseqüència d'això, vam arribar a un acord que permetia la transferència limitada dels poders perquè el govern escocès pogués fer un referèndum a Escòcia en aquesta ocasió i amb aquest propòsit.
Per descomptat, érem dos governs amb postures totalment oposades. Un volia un resultat, l'altre el resultat contrari. Però la part positiva és que tots dos governs hem aconseguit unir-nos en un procés acordat. Vam dir, està bé, ens comprometem a això, aquí cedim nosaltres, allà vosaltres, però ara tindrem un acord, firmat per tots dos, i sigui quin sigui el resultat, les dues parts l'acceptarem. Amb la nostra història constitucional, ningú no ens podia aconsellar que no autoritzéssim aquest referèndum. Aquesta abadia de Jedburgh, a uns 70 quilòmetres d'Edimburg, reflecteix el projecte d'Escòcia independent del primer ministre Alex Salmond. Per dins és un espai buit, un país nou per construir que quedaria definit en una Constitució escrita, a diferència del Regne Unit. Aquí es reconeixeria una economia més social i un estat sense armes nuclears, com les que l'exèrcit britànic té ara mateix a la costa oest escocesa. Però per fora mantindria l'estructura, els pilars de la Unió amb el Regne Unit. La lliura com a moneda o la reina com a cap d'estat. Són símbols de la identitat britànica. I amb tot això, quin paper hi juga la forta identitat escocesa? Ara, el 2014, fa 700 anys d'una de les victòries més importants dels escocesos en les guerres d'independència contra els anglesos, segles abans de la Unió Pactada. Les tropes de Robert Bruce van guanyar precisament en aquesta localitat al centre d'Escòcia, Bannockburn. Treballo molt a l'estranger, vestit amb el tartà. La gent ens estima, i ens estima perquè som escocesos i tenim una identitat. Ted Christopher ha fet concerts multitudinaris per tot el món. Ara, però, sovint toca en pubs petits. Així col·labora amb Yes Scotland, la gran plataforma social i multipartit que fa campanya per la independència. Jo només canto cançons tradicionals escoceses des del cor. Crec que tenim una història a part de la d'Anglaterra i també crec que, històricament, Escòcia ha tingut una identitat com a nació independent i m'agradarà que pugui governar-se com a nació independent un altre cop. Així és com acaben algunes nits a Escòcia, amb cançons patriòtiques als pubs. La majoria de la població se sent principalment escocesa. Però dos de cada tres ciutadans també es defineixen com a britànics en major o menor mesura. La gent es posa faldilles en cerimònies com els casaments, però és un símbol. Som així, som diferents. Hem estat aquí des de fa molt de temps. No vam ser conquerits, no ens van incorporar a Anglaterra. Hem tingut la nostra pròpia identitat, les nostres pròpies institucions, la nostra pròpia societat civil. Després de 300 anys en què Escòcia va jugar un rol complet en l'Imperi Britànic, també es va crear un sentiment d'identitat britànica que ha coexistit entre la població d'Escòcia al costat del sentiment d'identitat escocesa. El George és un exemple d'aquesta identitat dual. Avui visita la botiga del Ted. Fa uns anys, tots dos músics van encapçalar la llista de vendes del Regne Unit. Ara són vells amics amb idees oposades sobre la independència d'Escòcia. Crec, sincerament, que és un salt molt gran i profund. Però crec que és una d'aquelles coses que, si no la proves, no sabràs mai el que hauria pogut ser. La veritat és que no m'agrada la bombolla que és Westminster. A Londres només governen per a Londres i no per a la resta del país. A mi m'agradaria un referèndum perquè tot el nord del país, des de Walford, fos independent de Londres. I votaria a favor d'això. La major part del temps em sento escocès, però també sóc britànic. No m'agrada gaire la incertesa
I per experiència personal, no m'agrada el divorci. Sempre fa mal. A totes dues parts. Sons! Fire the center! Quick! March! Així arrenquen els populars jocs de les Terres Altes d'Escòcia, els Highland Games. Són les festes que durant tot l'any esperen localitats escoceses com aquesta. Avui han arribat a Old Meldrum, molt a prop d'Aberdeen. I made a bet with it. They would never catch me with a glance. And did they? No. Good man. El Robbie s'ha convertit en el comentarista oficial dels jocs de la zona des de fa gairebé 50 anys. Ho porto a la sang i al cor. És una tradició que ve des de fa segles. I per què l'hauríem d'abandonar? És molt important per mantenir la nostra identitat. Aquesta és la competició estrella, la del llançament dels pesos pesants. Aquí hi participen 7 atletes, entre els quals hi ha el Craig. Té 27 anys i arrenca amb una bona marca. Em sento orgullós de practicar un esport que sembla que s'estigui morint a Escòcia. No venen gaires nois joves. Està bé ensenyar la nostra cultura i tradicions als estrangers. Serveix per promocionar Escòcia. Tot va començar a les granges d'Escòcia. El llançament de pes és el pes que utilitzaven en el moment de la collita per mesurar el blat de moro. A la tarda, alguns d'ells sortien i els tiraven, i així va començar aquesta prova. Cada any uns 150.000 espectadors segueixen els diferents Highland Games a Escòcia. Són un bon reclam turístic. Però avui, enmig de la festa, el tema de conversa és el referèndum d'independència. Soc del sí perquè prefereixo ser un país independent, gestionar-nos nosaltres mateixos i no dependre dels altres. Votaré, però ho decidiré més endavant, no encara. Si el vot fos avui, llançaria una moneda. No ho sé, encara no ho puc decidir. Per convèncer indecisos, aquí s'han instal·lat els del Better Together, o Millor Junts, la plataforma social multipartit que fa campanya pel no a la independència. El principal argument per ser avui aquí és econòmic. Els impostos haurien de pujar per mantenir Escòcia. Em fa molta por passar d'una economia de 60 milions de persones a una altra de només 5 milions, amb una població envellida i sense la indústria necessària per generar la riquesa que necessitem. Per tant, entenem els arguments, però no gràcies a la independència d'Escòcia. Per primer cop en el referèndum també podran votar els joves de 16 i 17 anys. Un grup molt implicat en la campanya i del qual s'espera una alta participació. Quan sento totes dues parts, el conflicte, l'un diu una cosa i l'altre diu que no és veritat. Per tant, no n'estic segura. Però ho decidiré aviat. Votaré no, però crec que els escocesos hauríem de tenir més poders per fer les coses que volguéssim, però encara junts. Arriba el moment de la competició més emblemàtica. Es tracta d'aixecar aquest tronc de 6 metres i de més de 40 quilos. L'objectiu és aconseguir que faci una volta de 180 graus a l'aire i que caigui a terra en una posició el més semblant possible a les agulles d'un rellotge que marquen les 12. S'ha convertit en tot un símbol de les tradicions escoceses i de l'herència celta. El Craig s'hi dedica des que tenia 17 anys, però, en canvi, no veu gens clara la independència.
Soc un escocès molt patriòtic, però personalment crec que és una mala idea. Seria millor pels nostres fills en el futur, però a curt termini serà dolent. Una de les característiques de la identitat escocesa és que és una qüestió més de raó que d'emoció. L'identitat no és només sentir, o odiar, o estimar. La identitat també és nosaltres som així, i així és com fer les nostres coses. En parlem, en discutim i decidim el que és millor per a nosaltres. És el moment de fer les últimes sumes. Els jutges confirmen la victòria del Craig. En canvi, el Robbie perd l'aposta. La nostra càmera sí que l'enxampa bevent whisky, però tot i així manté la discreció sobre el referèndum. Ho tinc decidit, però no ho diré. La meva feina és només comentar els jocs. No sóc un expert en aquestes coses. Sincerament, la identitat no resol el problema per molta gent. Se senten escocesos i britànics i necessiten més que la simple identitat per estar convençuts per votar sí o no. Per tant, el debat està més centrat en les conseqüències pràctiques. Els escocesos es pregunten qui en pot fer la millor oferta. I per respondre a aquesta pregunta, molts escocesos miren cap aquí, cap a les plataformes del Mar del Nord i els impostos que generen. Qui pot gestionar millor les reserves petroleres? El govern nacionalista d'Escòcia vol seguir el model de Noruega. Ha promès estalviar una part dels ingressos anuals en un fons perquè les generacions del futur també se'n beneficiïn. Londres, en canvi, defensa que una marca consolidada i que funciona, com la del Regne Unit, és el millor per atreure inversions. Des de mitjans dels anys 70, d'aquí han sortit 40 milions de barrils. I en quedarien uns 24 milions més. Però ara les reserves són més difícils i cares d'extreure. Per tant, aquest important negoci al Mar del Nord té encara un llarg recorregut? Aquesta empresa al nord-est del país dona feina a més de 2.000 persones només a Escòcia. Reparen plataformes petrolíferes com aquesta. Per cada dia que està així parada, la petrolera deixa d'ingressar més de 180.000 euros. Una xifra astronòmica que dona una idea dels diners que mou el negoci del Mar del Nord. Hi haurà moviment, és clar, perquè les companyies decideixen invertir per tot el món. Però clarament, el que donarà llarga vida al Mar del Nord és que la seva tecnologia segueix millorant i permet perforar més profunditat. Per tant, garanteix més gas i petroli al Mar del Nord. I mentre això passi, clarament hi veiem futur. Aquest negoci ha convertit Aberdeen en una de les ciutats més riques del Regne Unit. És la capital petrolera d'Europa. I algunes grans companyies ja han alertat de la incertesa que suposaria la independència. Crec que estan prenent aquesta postura perquè val més boig conegut que savi per conèixer. Al llarg dels anys, els impostos al Mar del Nord han canviat bastant. Ara són molt favorables. I és per això que està arribant molta inversió al Mar del Nord. Com que els impostos del Mar del Nord estan caient, haurem de ser més productius per recaptar impostos d'una altra banda per omplir el forat. Si no, haurem de fer retallades. I aquest és el dilema. Com mantenim la despesa pública als nivells que tenim ara? De moment, gràcies als impostos del petroli, cada escocès rep de mitjana 1.400 euros més a l'any en despesa pública que la resta del Regne Unit. I aquesta és la gran promesa del govern nacionalista. Si Escòcia s'independitza, tindrà una economia més social. Aquest petit gest d'irreverència s'ha convertit en el símbol de Glasgow, la ciutat més poblada d'Escòcia. És una localitat rebel i amb una gran activitat cultural, però també amb molta pobresa. En una de cada tres cases cap dels membres treballa. És la proporció més alta de tot el Regne Unit. Com s'expliquen aquestes xifres?
És la grua Titan. Ara l'utilitzem com a atracció turística, però servia per aixecar les peces més pesants dels vaixells. I estava aquí per això. Aquest és el lloc des d'on els vaixells podien sortir al riu Clyde. Baixaven per aquí, això els portava fins aquí, i després avançaven fins a l'altre costat. Les drassanes de John Browns van ser les que van crear Clyde Bank. Primer van arribar les drassanes i després va créixer tota una ciutat al seu voltant. A Clyde Bank, tothom coneixia algú que treballava a John Browns. Era a principis del segle XX i d'aquí van sortir alguns dels vaixells més famosos del Regne Unit. Tota aquesta zona es consolidava com a potència industrial. Per alguns, Glasgow era la segona ciutat de l'imperi britànic després de Londres. Però als anys 70 arriba la competència de l'Europa de l'Est i del Japó i tot canvia. El Dani ha seguit molt de prop la transformació. Fa gairebé 50 anys que es dedica a la política en aquesta localitat als afores de Glasgow. Les drassanes ja no hi són, les han demolit. Hem passat de ser una ciutat activa i en bon estat, amb gent molt orgullosa, a una molt atur i problemes socials. I la gent està desesperada. El meu pare treballava a les drassanes. El seu pare també hi havia treballat. Les dones de la família, la meva mare, la meva àvia, estaven a les oficines i això es va convertir en la identitat de la comunitat. I en tan sols una generació, tot es va acabar. Hello. Els Anderson viuen en aquest barri humil de Clyde Bank. Els pares treballen d'assistents socials i els tres fills estudien. El gran, el Jamie, va a la universitat perquè a Escòcia les matrícules són gratuïtes. Tot i això, molts dels seus amics ja han assumit que seran la tercera generació consecutiva de la família que haurà de tirar endavant sense feina i només amb ajudes socials. Una consellera em va preguntar sobre el futur. Què voldries fer? I li vaig contestar, vull ser periodista. I el del meu costat va dir, doncs jo segurament viuré de les ajudes socials. És així perquè els seus pares ja han viscut d'aquesta manera i no coneixen res diferent d'això. És bastant endèmic. I acaben emborratxant-se perquè no tenen objectius ni esperança. La cultura del beure és per tot arreu. Hi ha gent que pensa, puc anar a l'escola, però no en trauré res perquè no sóc prou llest. I no és perquè no siguin prou llestos, és perquè els han fet creure que no són prou llestos. Els han dit que no valen res. Moltes d'aquestes famílies no acostumen a votar el Partit Nacionalista d'Escòcia, però sí que aposten per la independència. El meu pare va tenir una forta depressió quan li van treure la feina i també la identitat. I des d'un punt de vista personal, el que ara podem canviar és el que jo he definit com la raó d'aquest sentiment d'abandó, que aquella gent que ens va abandonar, ara siguin ells els abandonats. So we're going to start at Brown Avenue. See, just here, that's the bit we did the other day. What we're going to do is go up into Marion. El Dani ha quedat amb aquest grup de defensors del sí a la independència. Es distribueixen als carrers i comença la feina. That's a yes there, Bob. No sempre és fàcil, però així és com es fan les campanyes electorals al Regne Unit, porta per porta. Hi, good evening. We're doing a survey on the upcoming Scottish referendum. I just wondered. Okay, cheers. En aquest barri humil, la majoria de la gent havia votat gairebé sempre els laboristes. Però després del gir al centre dels anys 90 amb Tony Blair, ara creuen que aquest partit ja no els representa. And you be voting? Yes. I think Scotland's in a bad way. Okay. And things surely can't get any worse than they already are. There'll be any particular reason they're voting yes? But basically, the ones that are the reason they're going for yes is they need change. They need to see change. Not they want to change. Volen un canvi perquè el sistema de Londres no els està aportant res. Viuen a Escòcia i volen un govern escocès amb un control des d'Escòcia. Els resultats, el 72% d'aquesta zona votarà sí, un 17% votarà no. I encara hi ha alguns indecisos.
El camí cap al referèndum d'independència ha estat una campanya plena de xifres i d'arguments. Si guanya el sí, Escòcia sortirà del Regne Unit. I si surt el no, també l'abandonarà una mica. Londres s'ha compromès a transferir-li més competències i, per tant, serà més autònoma. Ara els escocesos han de posar totes les dades a la balança i contestar una pregunta que tan sols admet una resposta. Escòcia hauria de ser un país independent? Sí o no? Setmana que ve, un retrat de l'entitat que ha marcat l'agenda política a Catalunya els últims anys, l'Assemblea Nacional Catalana. Nosaltres hem fet bona feina, però l'estat espanyol també ens ha ajudat. Qui vol fer una cosa, troba un mitjà. Qui no vol fer-ho, troba una excusa. Però en aquest cas, l'Assemblea ha estat el mitjà.